Aprofitant la neu i les pluges caigudes a finals del mes de gener del 2017 i principis del mes de febrer, alguns barrancs que habitualment no porten aigua es converteixen en petites meravelles, com per exemple el barranc de la Fou, un dels tributaris del pantà de la Sénia. Aprofitem avui per conèixer-lo un poquet des de l'anomenada Font del Teix. El barranc de la Fou és el barranc més llarg del riu Sénia i ens ofereix unes magnífiques vistes de paisatges abruptes que tenen una especial bellesa quan el barranc porta aigua, com és el cas. Es tracta d'un barranc encaixonat per altives i escarpes cingleres que parteix del retaule i acaba poc abans d'arribar a l'embassament d'Ulldecona, quan s'ajunta amb el barranc del Salt.
després d'uns 7 quilòmetres des de la Font del Teix, a on hem iniciat el nostre recorregut, i una vegada el barranc de la Fou es troba amb el del Salp, les aigües dels dos barrancs, quan baixa, òbviament, contribueixen per tal d'aportar aigua al pantà d'Ulldecona.